Us explicaré l'experiència de l'Ajuntament de Lleida. Crec que respon a un moment també de canvi i de reflexió, com comentaven també doncs, els companys que han fet les ponències anteriorment, que també ens fem el propi col·lectiu de professionals del treball social. No? Certament, i com també ja han comentat, és un col·lectiu, les persones sense llar, que són un col·lectiu invisible, que són un col·lectiu estigmatitzat i que és un col·lectiu totalment desconegut. És més, quan veiem una persona sense llar, el més probable és que o no la veguem o mirem cap a un altre costat. No? I aquesta és una percepció que la ciutadania doncs, també té de, bueno, doncs, de por i fins i tot, doncs, de, ja, com sabeu, doncs, hi ha fenòmens de moments d'aporofòbia cap a aquestes persones. Tenint en compte una mica les polítiques que també s'ha comentat, que s'han anat seguint els darrers anys i posant una mica, si em permeteu, d'humor en aquesta tira de Mafalda, en el que li diu al seu amic, me parte el alma ver gente pobre, diu, a mi també, diu, habría que dar trabajo, techo y bienestar, diu, pues para qué, si bastaría con esconderlos, no? Certament són polítiques que en determinats llocs, en determinats moments s'han fet apartar les persones sense llar dels centres de les ciutats perquè fan lleig, perquè embruten la ciutat, perquè molesten els turistes, no? I per tant és una estratègia. Altres són negar la realitat i fins i tot doncs, no crear els serveis que la pròpia llei o la cartera de serveis socials contemplen. Per això aquest desequilibri territorial i per això els problemes que segurament molts companys que treballeu a presons en moments de desinstitucionalització de persones dieu, ostres, és que aquesta persona tenia vincles en el seu moment a Manresa, m'invento, no sé si Albert té Manresa doncs, serveis específics, no? Però no sabem on derivar-la perquè aquell territori no té recursos de suport. No? Doncs bé, a Lleida fins l'any 2015 teníem una sèrie de serveis que us els descric molt ràpidament perquè crec que són doncs, els bàsics que ja coneixeu. Tenim un allotjament residencial d'urgència, tenim tres habitatges d'inclusió social de 18 places, un dels habitatges és un habitatge mixte per a homes i dones, tenim els serveis específics de dutxes, bugaderia, etc. Un projecte específic també de campanya de fred que es diu Iglú, i un de projecte de temporers perquè és una realitat que la nostra província doncs, és prou important per l'afluència massiva de persones que venen a buscar feina sobrevinguda i que es troben en situació de sense sostre. Tenim un menjador social i tenim un equip bàsic d'atenció social especialitzat en situacions de sense llarisme i persones que tenen habitatge insegur, habitatge inadequat, doncs, estructures insalubres, barraquisme, etc. Tenim un projecte SISMES, que és un projecte que és col·laboratiu amb salut per temes de problemes de salut mental i trastorns mentals severs en persones en situació de carrer. I vam iniciar l'any passat el projecte Housing First. Va ser amb l'inici del projecte Housing First que ens vam plantejar que se'ns estaven movent moltes coses. Estàvem acostumats a treballar des d'un model d'escala, un model que és molt rígid, un model que és molt conductista, un model en el que el professional és l'expert i sap perfectament què necessita la persona sense llar, un model que acostuma a infantilitzar les persones i les desresponsabilitza i que pensàvem que, a més, el que fèiem amb aquest tipus de models era cronificar a les persones i ser uns consumidors passius dels serveis. Fruit d'aquesta reflexió com a equip, bueno, el treball en xarxa doncs, que desenvolupem és en els diferents agents no, del territori, això no, crec que no cal donar-hi més importància. Fruit d'aquesta reflexió que com a equip ens vam fer a nivell de model, ens vam adonar que certament teníem recursos d'atenció a necessitats bàsiques, a necessitats primàries, però que realment potser estàvem descuidant el que d'entrada serien necessitats secundàries, però que quan treballes amb aquestes persones directament t'adones que si hi ha alguna necessitat bàsica que tenen és la de sentir-se, la de sentir-se escoltat, la de sentir-se que ets una persona, la de sentir-te que ets algú, vale? I que tens una dignitat. No? Per tant, unit en aquesta crisi de model que nosaltres percebíem en els nostres serveis, va ser quan vam elevar una proposta tècnica d'uns principis d'acció de la nostra àrea d'inclusió als nostres responsables polítics que vam tenir la sort doncs, que ens van comprar. Nosaltres pensàvem que calia, d'una banda, garantir els drets i era necessari un compromís públic per tal que aquesta protecció social fos efectiva i real. I per tant, si calia augmentar ràtios de professionals, si calia augmentar places, si calia reconvertir serveis i adaptar-los a les necessitats, era important i s'havia de fer.
També un enfocament que nosaltres vam pensar que era el més adequat i que l'estem fent el pilotatge, que seria l'enfocament centrat en la persona. Teníem també com a principi d'acció la unitat d'acció i el treball real en xarxa, perquè no n'hi ha prou en coordinar-nos i en passar-nos patates, no? I en passar-nos pilotes, no? Pensàvem que era doncs adequat crear nous protocols i treballar d'una manera coordinada i conjunta, però de veritat. Un enfocament orientat a l'habitatge amb el projecte Housing First, que en aquest moment ja està actiu i que, com us he dit, és el projecte, jo crec que estrella de la nostra àrea. La prevenció i detecció precoç i a banda de la sensibilització, que també ha comentat la Virgínia. La perspectiva de gènere davant d'un augment del nombre de dones en situació de sense llar. I una millora del coneixement. Ens adonem que escrivim poc com a treballadors socials, llegim, no diria que menys, però poc. Hi ha poca recerca, hi ha poca investigació aplicada, hi ha molt poca avaluació i aquí nosaltres pensàvem que teníem un repte també. Per tant, la millora del coneixement es va posar també com un dels elements clau. Amb tot això, bé, podem posar l'accent en totes les necessitats d'aquesta persona. No té casa, segurament no té diners, no té feina, segurament no té amics, segurament no té família, no? No té moltes coses, no? Per tant, sortir d'una situació on no tens tantes coses, doncs realment és un miracle, no? I els professionals també treballar amb persones que no tenen absolutament res també és molt complicat, perquè moltes vegades tendeixes a tirar la tovallola, perquè aquestes persones de vegades també són resistents i no s'ajusten als serveis, no? No encaixen bé en els serveis, no? Volen fer una altra cosa, no? Per tant, ells també cauen a vegades en situacions d'indefensió presa. Van pensar que havíem de canviar l'estratègia, no? Que havíem de buscar maneres d'apoderar de veritat amb aquestes persones. I l'apoderament, com comentava la Virgínia, ve a través de l'acompanyament, però ve a través de moltes altres coses. Ve a través de la informació, ve a través del compromís, ve a través de la participació social de les persones, ve a través de la reciprocitat. Quan un no té res, realment pensa que jo quina aportació social puc fer? Doncs sí, pots fer aportació social i veurem nosaltres com estem treballant tot aquest apoderament. Aguirre, que és una professional a la que penso que val la pena seguir, ja fa temps, en el 2013, apuntava a un canvi en la intervenció social, una revolució de la centralitat en la persona, no? En què acompanyada podrà recuperar la seva autonomia i podrà agafar de nou el timó de la seva vida, no? Nosaltres, quan treballem amb tot el model d'atenció centrada en la persona, que realment requereix una formació i requereix entrar-hi en aquest model, ens adonem que el que estem fent és reconèixer la singularitat de cada persona, que no podem col·locar i treballar només amb les persones en funció del servei, sinó que ha de ser a l'inrevés, és a dir, hem de ser prou flexibles com perquè tothom tingui el recurs més adequat per a ell i, per tant, hem d'individualitzar. Pensem que això també és una moda i no ho hauria de ser, és a dir, en l'àmbit de les discapacitats, en l'àmbit de la gent gran, ja fa temps que s'està treballant en aquest model, sembla que s'ha posat de moda i molta gent diu no, si nosaltres ja treballem amb les persones, no, anem a analitzar realment si estem fent les coses en funció de lo que la persona vol, de les seves expectatives, de les seves il·lusions, mal? O pel contrari, el que fem és passar el rodillo amb models conductistes i rígids. No? És un debat intern i d'equip que nosaltres tenim. Això vol dir assumir riscos. Quan deixem a la persona que assumeixi ella la seva responsabilitat i les regnes de la seva vida, vol dir que es pot equivocar. No? I això pel professional, doncs, bueno, no sempre estem disposats a assumir-lo aquest risc. I de fet, les grans resistències en la implantació d'aquest model que s'està fent també en altres llocs, el model INCLUE, en l'àmbit de l'exclusió social, venen pels propis professionals perquè la nostra zona de confort ens diu que és millor treballar amb models molt més directius i molt més conductistes. Dit això, pensem que estem en un moment de parar, de reparar i de canviar. Per això vam crear nosaltres el projecte Empoderat. El projecte Empoderat apareix el 2015 i pivota sobre aquests diferents punts: l'autoestima, la innovació, l'acompanyament, la participació, l'enfocament comunitari, l'autodeterminació, la dignitat, la creativitat. Important, perquè sempre en aquests àmbits fem les coses igual.
No? I pensàvem, bueno, i per què no podem fer les coses diferents si veiem que fent-les com sempre no ens n'estem sortint, se'ns està escapant gent, hi ha gent que no s'adhereix, el perfil canvia, per tant, anem a inventar-nos coses noves per treballar. Jo vull posar en valor també a les persones sense llar, perquè són molt valentes. S'ha de ser molt valent per estar vivint al carrer, s'ha de ser molt resilient i tenen una gran capacitat i un gran potencial. Si som capaços de ficar en valor tota aquesta part positiva, nosaltres, la nostra experiència ens diu que realment doncs, els processos de millora són molt més interessants. El projecte Empodera't té quatre eixos. Ara us explicaré ràpidament les accions. Un és el de sensibilització, visibilització i detecció precoç, un de millora de l'ocupabilitat, i em direu per què, si ja hi ha serveis, no? Ja hi ha un SOC, ja hi ha llocs on la gent pot anar a fer recerca de feina o a formar-se. Jo no sé si passa en altres territoris, en el nostre territori l'oferta no s'ajustava a les necessitats i als perfils de les nostres persones usuàries. Per tant, ens vam inventar una línia ocupacional pròpia i ens està funcionant bé. Ara us explicaré ràpidament en què consisteix. Un altre eix de restauració del projecte de vida i per últim, i pensàvem que era també molt interessant treballar tot el que és l'arrelament i la identificació a la ciutat de Lleida i ho fem a través de l'art. Això com ho hem fet? Doncs només ho hem pogut fer sumant, perquè nosaltres no sabem de tot ni hem de saber de tot. Hem sumat amb l'Escola d'Art Municipal, que són veïns del barri, hem sumat amb l'escola, amb la Fundació Orfeo Lleidatà, amb la Regidoria de Medi Ambient, hem sumat amb l'Institut Municipal d'Ocupació, ens hem aliat, els hem convençut de que val la pena que treballem plegats, perquè les persones sense llar no són nostres, són de tots, i ha sortit el projecte Empodera't. Ràpidament, en l'eix de sensibilització hem fet diferents campanyes de detecció i de sensibilització ciutadana. Pensem que els recomptes també són una bona eina, no només per tenir informació objectiva i quantificada de quanta gent realment tenim en situació de carrer. Això hi ha municipis que els fa por i és normal perquè és realment posar en evidència de que tenim una situació a la ciutat i políticament això no sempre un està disposat a assumir-ho. Però quan mous un exèrcit de voluntaris, com va dir la premsa local, doncs és quan realment t'adones que estàs arribant al ciutadà i que les persones, el ciutadà, pot també ser un agent de detecció i que ha de saber també, ha de tenir unes nocions mínimes de com abordar aquella situació. A nivell d'ocupabilitat, ens van plantejar que Lleida té territori agrícola, que els nostres usuaris, alguns, tenien una motxilla important de treball al camp. Per tant, vam iniciar tot un projecte d'horts comunitaris amb un projecte de formació i capacitació agrària. En aquest projecte hi van participar 15 persones, va haver una alta inserció laboral en la campanya agrària, aquests horts continuen actius i una part que jo penso que és interessant també remarcar és la reciprocitat. Ells poden endur-se aliments que ells conreen als horts per l'autoconsum, amb la qual això és molt dignifica molt a la persona. Però a més, aquests aliments, quan hi ha un excés de producció, els porten al banc d'aliments, els porten als menjadors socials. Per tant, ells són conscients de que gràcies a ells, altres persones amb necessitats alimentàries estan podent cobrir aquestes necessitats. Vam inventar-nos també una idea de recuperació d'elements de les deixalleries a través de Maquea tu vida. Vam fer un taller de mobiliari nòmada amb la cultura de fes-ho tu mateix i fes-ho amb els altres. Bueno, coses que estaven a la deixalleria, que el ciutadà havia despreciat, nosaltres els vam recuperar. Vam dissenyar amb alumnes de l'Escola d'Art quins elements ens podien ser funcionals a les llars. I conjuntament, persones sense sostre i aquests alumnes, que ja tenen 2 anys de treball conjunt, amb la qual ja fan coses molt interessants, doncs van anar fent mobiliari. En aquests moments, aquest és el segon mobiliari, ells van fer els mobles per als 5 pisos Housing First que tenim en actiu. I com que suposo que us estan agradant molt els mobles, no? Bé, estem intentant posar en marxa una empresa d'inserció que permeti la contractació en un primer moment de les persones participants en el taller, perquè és que realment veiem que el producte és bo i ho saben fer molt bé, per tant val la pena
posar-ho en valor. Com que ho saben fer també, des de les escoles bressol municipals ens van dir, i acabo, ens van dir que ells també volien mobles fets pels nostres usuaris i per tant estem fent mobiliari exterior i interior per escoles bressol. I bueno, anem tenint demanda, amb la qual pensem que ens estan fent el pla d'empresa, que és una bona oportunitat de, doncs, de tirar endavant aquest projecte. Aquí teniu també aquí unes tanques per l'escola bressol. El tema de l'empresa d'inserció que ja us he comentat. I aquest equipament era un menjador social horrorós que teníem al centre històric de Lleida. Els que sou de Lleida ho sabeu. Era un equipament molt vell, era un equipament que generava problemes al barri, hi havia cues, era el menjador social. Sí? Bé, li vam canviar la cara, li vam canviar la cara interior, la cara exterior i el vam obrir a la comunitat. En aquest moment la saleta de la Panera és un espai artístic, és també una sala d'estar de descans de carrer, està associada al centre d'Art La Panera, que està a la vora del nostre servei de menjador. Ja no és el menjador social cutre que teníem, sinó que ara és un equipament del tot digne i on passen coses. Utilitzem també altres elements. Utilitzem la musicoteràpia. Tenim un grup també de batucada on els professionals intervenen i on els professionals aprenen la percussió. Puc assegurar, aquí veiem a la Laura. La Laura és més arrítmica que la majoria d'usuaris nostres participants en el grup de batucada. Però aquesta relació d'igualtat en aquests espais afavoreix el vincle, afavoreix l'acompanyament i la veritat és que és un grup de batucada bo, si no fos bo no sortiria. Això ho tenim claríssim, no anem a fer pena a ningú. Som un grup exigent, som un grup que sabem fer les coses bé i per tant surt a l'equip, al grup, a l'actuació de percussió qui sap fer-ho bé. Hem convidat a joves del barri, a famílies, és un grup bueno, integrat a la comunitat. Veieu els vincles que s'estableixen entre les persones, molt important. I l'arrelament a la ciutat el fem des de diferents perspectives. Aquí va ser amb una acció amb la Seu Vella. Molts dels nostres usuaris havien dormit al turó de la Seu Vella, però no coneixien ni tan sols què era la Seu Vella. Els que som de Lleida, quan veiem la Seu Vella, diem ei, que hem arribat a casa. No? Doncs volíem que ells també tinguessin aquesta sensació de pertinença a la ciutat, en aquest cas a través del patrimoni. I ja per acabar, tenim un nou projecte en cartera, és el projecte UAU. Recuperarem animals de la canera municipal. Seran ensinistrats amb aquestes persones, a partir també doncs, de tècniques específiques de teràpies d'animals. I estem molt contents del gir que hem pogut donar a la nostra àrea, dels resultats que estem tenint. Els estem avaluant, pensem que és un projecte que realment està donant una resposta totalment diferent, que està capgirant la intervenció que es fa amb les persones sense llar. I res més, a la vostra disposició.